Jo em dic Ricard Valentí, soc nascut a Barcelona, vic al barri de Gràcia i soc descendent d'una família gitana del barri de Gràcia. Soc president de l'entitat de l'Associació Joves Gitanos del barri de Gràcia. Nosaltres podem fer des d'una festa popular a la plaça del Poble Romaní, que té 200 anys d'història, a fer cursos de romanó i anglès a les escoles per a gitanos per recuperar la nostra llengua prohibida a l'estat espanyol durant el catolicisme. Podem fer des d'un banc d'aliments durant la pandèmia i durant la campanya de Nadal amb els jugadors del Barça, que podem fer una campanya de cap nen sense joguina perquè per Nadal cap nen es quedi sense joguina. I avui en dia, jo crec que la dificultat que estem tenint és la dificultat que està tenint tot el món, sigui gitano o no sigui gitano, que és el de la pandèmia. El Covid-19 ha afectat, ha pagat àmbit educatiu, àmbit social, àmbit d'habitatges, àmbit de salut sobretot, i un dels col·lectius més afectats a nivell mundial ha sigut el col·lectiu gitano. Molts han perdut moltes coses que tenien, des de ser estimats a familiars, a perdre feines i temes de salut. Com t'he dit abans, el que és important és teixir connexions amb altres entitats del barri, no? I fer aliances. Nosaltres, com t'he dit abans, fem la Marató de TV3, que es basa que cada any ells fan donacions, tothom que vol fa donacions perquè aquesta gent treballi amb malalties i en cures de malalties. Aquí a Gràcia es fa. Surten totes les entitats del barri, que potser som 30 o 40 entitats que volen participar, i entre nosaltres, ja ho diu, teixim connexions. Teixim connexions, totes les entitats col·laborem amb una sola causa, amb una sola acció. Tot el que fem aquell dia, venem merchandising, nostres banderes, pins, diccionaris en romanó, llibres, diaris, la gent ve, què costa això? És el donatiu, no en té que pagar el que vostè vulgui. Ens donen diners i nosaltres després ho donem amb ells. Totes les entitats de Gràcia ens unim per aquesta causa. Hi ha 20 i pico de carrers federats a la Fundació Festa Major. Són com una família i aquí tothom ens coneix. Pensa que a Gràcia els gitanos portem més de 200 anys al barri de Gràcia. Qui més i qui menys ha tingut un contacte mínim amb el poble gitano del barri. Des d'un avi que ha anat a l'escola amb un avi, des d'un pare que ha jugat a futbol amb un pare, des de dues mares que han jugat de petites a la plaça. Vol dir, hi han teixit connexions des de fa 200 anys nosaltres al barri. Acabar els estudis, entrar al món laboral i que confiïn en mi i que veguin que jo puc trencar un estereotip, un perjudici que tenen. Tot això són reptes que tenen els nens gitanos fins que compleixen una certa edat, que ja, com dic jo, es breguen més amb el món, estan casats i tenen fills i ja tenen el camino recorrido. Però des dels 16 anys que tenen que acabar els estudis fins que entren al món laboral i es breguen, passen uns 4 o 5 anyets. I un dels meus consells és que no deixeu de somiar, que insistiu, perseverància, que algun dia arribarà. I tots els somnis, si els persegueixes, s'acaben aconseguint. Aquestes tres, faci el que em van dir a mi. Què vols ser i on vols arribar.